l'inici va ser el llibre, l'edició comentada d'aquests dietaris per l'Enric Casasses, no? Ja va ser com un xoc i vam voler fer... És evident també que ja el propi fet de la possessió i de l'exorcisme ja té unes implicacions sonores com molt evidents. La possessió també és vista de maneres diferents, no? En cultures diferents. No? Tenim aquí, per exemple, moments que corresponen a la cultura vudú d'Haití, on la possessió no està vista d'una manera tan negativa com a l'Església Catòlica, no? Per exemple. Sobretot nosaltres pensem des del punt de vista del so. Llavors, passes per llocs que la gent ha mirat de moltes maneres, no? Però no des del punt de vista del so. Llavors, a partir d'aquí, doncs, comences a fer interpretacions. Fem com un procés bastant llarg d'estudi, de conceptualització, d'investigació. A partir d'aquí creem les obres i en traiem el procés, no? I a partir d'aquí l'espectador ha de poder-la gaudir sense saber d'on ve, no? L'obra ha de ser autònoma i s'ha d'autoexplicar, encara que tingui una explicació molt profunda o de moltes capes, no?